Setmana d'estiu, número 6, David Tabaré, Call Me Baby. Puja 2 posicions. És una cançó perfecta per aquests dies. Are we going out? Of course, no doubt. Let's celebrate the disco night. And while my friends picking up the dance, an angel fly down from the sky. We all saw her face, never in this place. Maybe it was a fashion magazine. She's a movie star or a beauty queen. Sweet darling, tell me who you are. Seguim aquí al Digital Hits amb aquest programa carregadíssim de continguts i un dels més importants és el DH Extra d'aquesta setmana. I és que què seria un estiu sense les carpes de la Devesa de Girona i què seria un estiu sense els reportatges dels Digital Hits a la Devesa. Aquesta setmana hi hem anat per copsar l'ambient. L'Arnau Vila està allà que ens porta, com diu ell, un reportatge diferent dels que ens ha portat fins ara aquí al Digital Hits. Què tal, Arnau? Molt bé, David, comencem aquest DH Extra. Ens hem desplaçat fins a la Devesa de Girona per veure com està aquest ambient d'estiu aquí a les carpes de Girona. Comencem ara mateix. Molta festa a les carpes de Girona. Tenim unes noies ben maques. Saludeu, va, saludeu, què tal? Voleu dir alguna cosa o no? Sapigueu que tothom ha de venir a Girona perquè és la capital del món i que No és la capital del món, és la capital del gironès. La Mònica busca xula! Aquesta cultura! I aquesta és la meva amiga Mònica, que també busca un noi, i ell busca un noi més així, més catxes, fortachón, que tingui així un bon cos perquè la pugui agafar, perquè ell és tan... Vale. Avui, evidentment, és nit de parella al Digital Hits, Escolteu-me, què feu aquí? Sou parella, realment o no? Som parella, ens coneixem des de fa un piló d'anys amb la Carla. I amb en Joan? Carla i Joan de tota la vida ens vam conèixer, va ser amor a primera vista i ja des d'aquell dia que no ens hem separat. Per tant, aquí veig un amor espectacular. Ens estimem molt, que sí, Joan? Fins l'eternitat. Que se besen. Ara no. Sí o no? Joan. Un petó. Us quedareu d'aquí poc o no? Sí, de fet ja tenim data amb el mossèn Ballarín. Gran mossèn, Gran mossèn i millor persona. Jo no em caso per l'església, Joan. No, Carla. Vam dir que pel civil. Vale. Però és un mossèn molt Molt bé. Van decidint com es casaran. Nosaltres tenim a més gent. Què tal, com esteu? Molt bona nit. També sou parella, vosaltres dos o no? Sí, tant. Us estimeu de tota la vida, Molt. Un petó, vinga aquí, que se besen. Ai, que bonic, tu, escolta'm, aquesta nit és espectacular, tu aquí fent parelles pim-pam, molt bé. Come share my dream, no fussing, no fighting, me love like it shine. La gent, nosaltres no cal que busquem a la gent perquè la gent ve cap a nosaltres. Bona nit, com esteu? Bona nit, bàsquet maniàtic! Què tal? Benvinguts al... Vale. No. Sí, no. Pregunta, el que vulguis. Dic que com està avui l'ambient, com ho veus? Bé, crec que encara s'ha d'emplenar una mica més, però... Més encara. Home, i tant, estem a Girona, vull dir... Jo veig molta gent, Crec que el dia plujós de juny, no ha favorit gaire la situació. Escolta'm, què fareu aquest estiu? Treballar. Treballaré al psiquiàtric, segurament. Però, escolta'm, una setmaneta de vacances a la platja... Sí. La tenim marcada. Sí o no? L'any passat vam anar al nord d'Espanya, tot, i aquest any anem al centre. Madrid, Valladolid, Albacete, Córdoba... Un gran viatge per les Espanyes, Aquí ho he buscat. Més gent que trobem aquí a les carpes de Girona. Bona nit, com estàs? Hola. Què tal? Bé. Molta festa avui, Molta festa avui. Bueno, no gaire. No? No. Sí que es veu molt ambient, Bueno, més del que em pensava, però no gaire. Escolta'm, t'hi estaràs tota la nit per aquí o tens pensat en algun altre lloc? La veritat és que no ho sé.
No? Alcoa, per exemple? Demà, en teoria, hauria d'estudiar. Això més d'una, eh? Ja, per això. La nostra càmera també hauria d'estudiar. Ah, veus? Sí, David, sí. Escolta'm, va, un missatge per tota la gent que ens està veient. Veniu a donar ànims aquí a les carpes, que falta gent. Falta gent. Avui aquí a les Carpes de Girona farem parelles i si també fem parelles, també fem despedida de solter! Escolta'm, moltes felicitats, eh? Moltes gràcies. De què representa de què va? De Sevillana. Ens pots fer un ball o què? No. Un ball. Un ball, vinga. La gent ànima. Molta festa avui o no? Molta festa. Molta festa. Molta. Us quedareu tota la nit aquí? Tota la nit per aquí. Tu també et quedaràs tota la nit aquí? Jo, el que em diguin. Com per dir, a dormir? No, dic jo el que em diguin. Ah, el que et diguin. Ui, és perillós, això. És que he entès a dormir. He dit que a dormir... Molt bé. Aquesta nit hem fet moltes parelles, però ara és una mica el moment de tallar el rotllo. Us tallem una mica el rotllo, eh? Us tallem. Ai, com estic avui, no parlo bé, eh? Escolteu, molta festa avui, suposo, eh? Perdona? Molta festa avui. Molta festa. Espereu aquest ambient o com va això? No, home, sí, aquest ambient hasta més, eh? Més? Més, sí. Home, jo veig molta gent, eh? N'hi ha, però n'hem vist més, eh? Creus que s'emplenarà més això o què? Jo crec que no. No? No. Doncs jo crec que sí. Digues d'algú, ara que estem a la tele, digues d'algú, allò que quedi bé. Anirem al xicot, al Carib i tal, eh? Doncs no, amb el xicot no, anirem amb l'amiga. Ah, que bé, que maco. Flors, no. Fem parella, sou parella o no? No. Ai, llàstima. M'ho he preguntat, eh? No. Doncs això, David... Ah, ja graves? Vale. Més gent que tenim aquí. Què tal, com esteu? Hola, bona nit. Fa molt que sou per aquí, que vau d'arribar? Acabem d'arribar. Que vau d'arribar. Ho veieu bé, això, o què? Home, normalment està una mica més ple, però està força. Sí, no? Sí. Veniu cada cap de setmana, divendres, dissabte... No, els dijous solem venir. Ah, els dijous, festa universitària, o no? Hombre, clar. Hauríeu d'estar estudiant, eh? Sí, dilluns tinc examen. I com està això? Molt xungo o què? No, està bé, va bé. Què estudies? Turisme. Com? Turisme. Turisme, molt bé. Estan barallant. No us baralleu, eh? Jo estic treballant a Sant Feliu. Estàs treballant, tu? Sant Feliu de De què treballes? Soc mestra. Ets mestre? Va, fes una classe. No, ara mateix no, eh? Per què? Sap greu, però ara mateix no... 2 i 2 són 4 i 4 2 són 6.